Primer pas per a connectar Gandia i el castell de Bairén per una via de ciclovianants. Vols participar en el brodat del nou mantell de la Xeperudeta? Un itinerari amb carril bici i un vial per a vianants és el primer tram, ja completat, que en el futur unirà Gandia amb el castell de Bairén. És una de les actuacions que han finalitzat i que estan incloses en les millores dels polígons industrials, en este cas en el d'Alcodar. Projectes d'accessibilitat, senyalització, zones verdes, que s'han portat també en altres àrees com Benieto o el Regiolar, gràcies a les subvencions de l'IBAFE. Una inversió total superior a 577.000 euros financiats en més d'un 98% per l'administració autonòmica. Durant la visita per a veure els projectes finalitzats, l'alcalde José Manuel Prieto destacava la importància de continuar millorant els equipaments públics i, en este cas, la connexió de la ciutat amb el castell de Bairén. Per part seua, el vicealcalde Josep Alandete recordava que els polígons industrials són una prioritat per al govern local i hi haurà nous projectes, mentre que la regidora de Polítiques Econòmiques, Vicenta Ferrer, afegia que totes les actuacions redunden en guanyar competitivitat. Aprofitem aquesta inversió per a iniciar el que ha de ser un futur accés al castell de Bairén. I ahir els treballs se completaran amb la cessió de més espais i fins i tot arbitrar amb Iberdrola i amb Red Elèctrica la continuïtat d'aquest espai per a que el que avui comença en Alcodar acabe en Bairén. Incorporarem un altre polígon, el polígon de la Vital, a l'espera d'eixe tan ansiat polígon Sancho Llop, que serà, ja és la joia de la corona. Totes les millores que hem fet aquests 4 anys, no?, els polígonos, pues, avui en dia tenim polígonos més competents, no?, i més atraients, no?, per a que puguen vindre empreses ací a instal·lar-se a Gandia. Els representants polítics van visitar les obres acompanyats de representants del sector empresarial i tècnics municipals. El president de FAES, Juan Pablo Tur, incidia en la transformació dels polígons gràcies a aquestes inversions i destacava també este carril de ciclovianants, mentre que el president del polígon Benieto, Pep Martí, aprofitava per a demanar noves actuacions. Treballar d'una forma conjunta entre un polígon industrial i la zona ciutadana, que és aquest carril bici que en el futur connectarà en el castell de Bairén, entonces és ahí on tenim eixa bisagra verda en la qual el polígon cedeix eixe terreny i les persones poden anar per un carril bici. Ha avançat moltíssim. De totes formes, com sempre hi ha alguna cosa a fer, aquest any hem tingut un problema d'aigües pluvials també, que és més culpa nostra que de la red global, però que intentarem veure si podem trobar alguna subvenció per a millorar-la. De la mà d'Oliva Turisme, la iniciativa Un poc de molts arriba a Oliva per a participar en el brodat puntada a puntada d'un mantell per a la Verge dels Desemparats amb motiu del centenari de la seva coronació. L'objectiu d'este projecte és realitzar un mantell històric commemoratiu, teixit, confeccionat i brodat per artesans valencians. Amb motiu de l'any jubilar marià, que es prolongarà fins al proper 14 de maig, així com a la celebració del centenari de la coronació de 1923 a 2023, s'ha concebut esta iniciativa, que servirà per a sufragar el cost del mantell històric commemoratiu per a la Verge dels Desemparats i per a que tots els valencians que ho desitgen siguin partícips d'esta peça única. La Delegació de Turisme d'Oliva ha impulsat aquesta iniciativa a Oliva en col·laboració amb la Junta de Germandats de la Setmana Santa i les parròquies de la ciutat, de manera que tot el que desitge participar a donar puntades al mantell ho puga fer el proper 25 de febrer en la cripta de Santa Maria, com ha indicat Juan Antonio Alcaraz, president de la Junta Major de Germandats d'Oliva. A més, Jaime Guillem, que és el brodador encarregat de fer el mantell de la Verge, estarà en la cripta de Santa Maria. Guillem treballarà entre bastidors i atendrà a totes aquelles persones que vulguin aportar la seva ajuda a este projecte, una aportació que podran realitzar en l'urna col·locada a este efecte al costat del mantell. Tot el recaptat servirà per a sufragar el cost del mantell històric commemoratiu per a la Verge dels Desemparats, la Xeperudeta. Aprofitar el patrimoni per apostar per la cultura, la gastronomia i impulsar el turisme, i ara en una nova vessant, el turisme religiós, són les bases del Palau Ducal d'Esbarjo. Es tracta de rellançar novetats però amb una tradició respectuosa a tot el que implica el Palau Ducal. Així ho ha manifestat la gerent de l'edifici d'Esbarjo, Balbina Cendra, en el nostre espai de l'entrevista, on ha posat en valor tot el treball de l'equip que dirigeix per a dotar de contingut diversificat aquest espai de la família valenciana més universal.
Balbina Cendra ha explicat l'esforç que suposa innovar en esta matèria, però ara han posat el focus en eixe turisme religiós. La gerent del Palau Ducal ha afirmat que l'any jubilar de Sant Francesc de Borja ha significat un canvi no sols de públic, sinó d'idees. Es tracta d'aprofitar que el turista arriba a un santuari, el lloc on va néixer, i explicar qui, a més de Sant Francesc de Borja, forma part de la Companyia de Jesús en tota Espanya. I crec que és important explicar com Francesc de Borja forma part de tot això. I en eixe camp creiem que el turisme religiós és un turisme a treballar. I a part és un turisme que no es maneja per les mateixes vies que el turisme habitual. Té les seues pròpies vies, té les peregrinacions. I ara estem treballant en com unir una via de peregrinació que no sols estigui al Palau, sinó que puguem unir als jesuïtes més il·lustres dins de tot el que és la península. Així que en això estem ara. Una novetat que pot ajudar a continuar incrementant les xifres de visitants que rep cada any l'edifici de la família Borja i que han crescut de manera exponencial en els últims anys, completant el turisme de sol i platja. Un augment que es va haver de frenar per la pandèmia, però que ha ressorgit amb força i suma 60.000 visitants en 2022. Un impuls gràcies també al treball conjunt de tots els sectors turístics de la ciutat i que ha tingut la seva escenificació amb el SICTED. Estem parlant de 10.000 visitants en el 2002. Estem parlant de 30.000 en el 2013 i estem parlant de 60.000 en el 2022, pràcticament, després d'haver passat una pandèmia. No hem arribat a 60.000 perquè ens hem recuperat d'aquesta pandèmia. 60.000 les teníem en 2019. Va vindre la pandèmia, anàvem a millorar els números, però bé, no podem dir que ens hem quedat enrere. Podem dir que la pandèmia ens ha fet aprendre a treballar d'una altra forma i que ara ja no mirem tantes números, sinó que pensem que ja tenim uns números el suficientment importants com per continuar treballant la qualitat i desestacionalitzant, que és el que ara interessa, el treballar a eixe públic. Com cada any per estes dates, prèvia als Oscars de Hollywood, arriba la gala de lliurament dels Premis FEDE, als millors audiovisuals que participen dins de la Federació de Falles de Gandia. Una nova edició que ha estat caracteritzada per l'alta qualitat dels treballs proposats per les falles. I en esta ocasió, com sol ser habitual, s'han donat a conèixer els nominats en cadascuna de les categories. FEDE a la millor direcció. Estan nominades les falles Carrer Major i Passeig, Prado, Marquès de Campo, Sant Nicolau Mosquit i Mercat. Els nominats en millor comèdia són Serpis, Alquerieta i Museu Faller, República Argentina, Raval i Marquès de Campo. Millor guió, Beniopa, Serpis, República Argentina, Grau i Escola Pia. FEDE a la millor actriu, Karina, de República Argentina, Marta, de Marquès de Campo, Letícia, de Chardinet, Valeria, de Màrtirs i Erika, de Plaça Elíptica. I els nominats a millor actor són Andrés, de Vilanova, Jorge, de Marquès de Campo, Sergi, de República Argentina, Paco, de Ros de Corella i Salva, del Mosquit. Els guanyadors dels FEDE es donaran a conèixer en la gala que s'ha previst per al divendres de la propera setmana, 10 de febrer, en el Museu Faller de Gandia, una cita que serà retransmesa en directe per Telesafor a partir de les 20:30 hores. La vetllada estarà amenitzada per l'actuació de la monologuista Carol Tomàs. Les entrades es poden adquirir ja al preu de 4 euros en taquilla. Enhorabona a tots els nominats. Matrones del Departament de Salut de Gandia han posat en marxa uns cursos gratuïts de condicionament integral i pèlvic en l'aigua per al part. Unes classes dirigides a dones embarassades a partir de la setmana 27 de gestació i que es realitzaran en la piscina del centre esportiu El Molí de Miramar. Liliana Blai Mengual i Maite Anduix Viñarta són les matrones que de manera altruista han posat en marxa esta iniciativa per a facilitar el part a les gestants. El mètode denominat IPAP té com a objectiu millorar la condició física general de la embarassada i condicionar la pelvis treballant tots els músculs, lligaments i tendons que intervenen en els moviments i postures que faciliten el part. Entre els beneficis també està la millora de la força, l'elasticitat i la flexibilitat, així com la reducció del risc de problemes en l'embaràs com la diabetis i la hipertensió gestacional. El programa consta de 10 sessions un dia a la setmana que es desenvoluparan de 12:30 a 13:20 hores. Les persones interessades han d'inscriure's en el correu electrònic inscripcionespiscina@gmail.com. Mamà, ¿te has comido al bebé?
Eixa és la pregunta habitual per part d'un xiquet quan sa mare li diu que està esperant un germanet i el xiquet veu que a sa mare se li va unflant cada vegada més la panxa. I és també el títol del llibre escrit per Nélida Sorrosal, saragossana, afincada en Gandia. Conscient de la necessitat de respondre a eixa pregunta, Nélida es va posar mans a l'obra i va escriure el llibre titulat «Mamà, te has comido al bebé?» per a parlar sense pèls en la llengua de com es fan els xiquets, les raons fisiològiques que porten a la gestació i com creix el bebè en la panxa de sa mare. I res de que venen de París ni de llavoretes, i és que cal contar-ho com és. Y a veces hay palabras pues como de dónde vienen, porque a veces con la excusa pues de que los trae la cigüeña o que se pone una semillita o que se hacen como muchos paralelismos, pero al final nombrar palabras como semen o como vagina cuesta, cuando igual a los niños ya en las escuelas se les está contando así y ellos mismos ya lo expresan así, pero igual por nuestra educación pues a veces cuesta un poco.